En l'anterior vídeo ens vàrem quedar a l'any 913 i pràcticament vam enllestir tot el segle X. Vam veure com a mitjans del segle X existia una gran concentració d'activitat levítica, és a dir, són molts els documents i molts els noms que apareixen a mitjans del segle X relacionats amb el món levític, per tant amb els levites. I aquesta concentració es produïa principalment en el comtat de Besalú, sota la figura d'un gran personatge, el comte Sunifred, fill de Miró i d'Ava. Dèiem també que Sunifred capitanejava tot aquest món levític dins el comtat de Besalú. Però observàvem també que a partir de l'any 950 i amb dos fets molt importants, que era el 951, una expedició levítica a Roma a veure el Sant Pare, Agapet II, i un altre fet, una altra efemèride també molt important que es va produir 6 anys després, com va ser l'assassinat i la mort del comte Guifré II de Besalú, germà de Sunifred. Prèviament, també amb un altre fet que destacàvem, que és aquesta menció documental sobre la traïció o bausia del vescomte de Conflent, Unifred, a qui va ser anomenat Falquet. Aquests 3 fets molt importants hi van succeir pràcticament en una mateixa època, que era la dècada finals, entre les dècades dels anys 40-50, en aquestes 2 dècades, es van produir tots aquests fets, així com també la mort de Sunyer, el comte de Barcelona, i el traspàs que feu de l'administració del comtat d'Urgell i del comtat de Barcelona a Borrell II, que és anomenat, en algun document apareix com anomenat príncep de Gòtia o de Gotlàndia. Aquests fets són molt importants. La mort de Guifré II, comte de Besalú, a partir del qual nosaltres situem la construcció i més tard la fundació i molt més tard la consagració del que va ser el monestir levític de Sant Benet de Bages. I tenen relació, és a dir, segons el meu parer, existeix una relació entre aquests moviments dins del comtat de Besalú, i també que era el mateix que Cerdanya, Conflent i Vallespir, però sobretot centrats a la ciutat de Besalú, i veiem tota una sèrie de moviments, també de revoltes i d'activitat levítica, i una activitat que s'ha d'entendre com a defensa del vescomtat i expansió també del propi estament, però a la vegada també de baralles internes entre ells, amb resultats fatals d'assassinats i de morts. I fruit, de tota aquesta activitat veiem com famílies molt importants dintre del món levític, que estaven posades en el vescomtat de Besalú, i Conflent Besalú, es traslladen cap al comtat d'Urgell-Barcelona, representant, o sota les ordres, o representant
el senyor d'aquest comtat, que era Borrell II. I amb això ens referíem a les famílies Bonfill Sala, Sala Bonfill, que varen ser les fundadores del monestir, precisament del monestir de Sant Benet de Bages. Tot això ho hem vist en l'anterior vídeo, ha quedat ja suficientment explicat, i una mica doncs, anar seguint el fil d'aquestes famílies levítiques doncs ens ha portat en la seva genealogia, en el seu tronc genealògic, emparentats entre elles, ens ha portat a l'any 913, allà ho deixàvem com els documents més antics analitzats. Però ens hem de preguntar si tota aquesta activitat levítica existeix amb anterioritat a aquest any, a l'any 913. I sí, certament, vull dir, no és només fruit d'una època determinada, d'un moment determinat, on trobem en els documents el terme levític i aquests estan associats i amb unes funcions determinades i en un, diríem, primer en un comtat determinat, en uns comtats determinats, i després ja cap a partir de l'any 950 doncs més d'expansió cap al comtat de Barcelona i d'Urgell, fent-se càrrec de les fronteres i de les marques. Això també està documentat, també ho veiem, però no és fruit només del segle X, sinó que, si més no el terme levita, ja existeix amb anterioritat i està també documentat. I fruit d'aquest estudi documental, estudiant tots els documents que s'han publicat i que coneixem en diferents diplomataris, tenim molts, cal dir que la documentació tant del segle IX com del segle X és força generosa pel que fa als orígens de la nostra història i també doncs, d'aquest tema en particular que ens ocupa. Per tant, tenim molta documentació i s'ha publicat en cartularis, diplomataris, es pot consultar també directament doncs, als arxius. Existeix doncs, fruit de tota aquesta documentació, existeix un treball personal meu doncs, que em fa veure, ja per posar una altra època, que diríem l'any 865-893. Del 865 al 893 trobem també documentat una gran concentració de levites. Per tant, allò que vàrem iniciar l'any 1013 amb la figura de Bonfill de Falcs, que sabem que també va seguir fins que els levites van desaparèixer. Això seria doncs, ja a finals del segle XII, mitjans del segle XII, doncs sabem que nosaltres busquem els orígens i amb anterioritat sabem doncs, que ben bé fins l'any 865 podem parlar de levites. Després veurem que encara podem anar més endarrere. Però agrupant doncs, aquesta concentració levítica i també d'activitat levítica en una època que és de l'any 865 al 893. Un període marcat per aquestes dues dates i també ens haurem de preguntar què passava en aquest període, què és el que coneixem, així com a context. Bé, l'any 865 apareixen tres grans figures que, així com dèiem que a mitjans del segle X el món levític va ser capitanejat pel fill de Miró i Ava, Sunifred II, doncs podem dir que a mitjans del segle IX, en concret a l'any 865, apareixen tres grans figures, que una era Elies, que era l'abat de la Grassa,
i per tant una persona, i tant el seu nom, el seu llinatge, la seva prole, la seva dinastia, com la seva funció d'abat de la Grassa, era un personatge important, aquest Elies, i era levita. Com també apareix al costat de Sunifred, una altra vegada Sunifred, un altre Sunifred, però aquest que també era comte, però aquest era el germà de Miró el Vell, germà de Miró i de Guifré el Pilós, doncs el seu germà Sunifred, que va arribar a ser abat d'Arles, del monestir levític també d'Arles, i que era fill d'una gran figura, d'una gran personalitat, que va ser el comte Sunifred, que fonts àrabs, fonts musulmanes de l'època del califat de Còrdova l'anomenen el Magnífic, Sunifred el Magnífic. Realment després haurem de mirar en detall coses que s'han atribuït, que s'han dit, perquè s'han dit, existeixen i són molt antigues, però tot s'ha de contextualitzar, i es diu de Guifré el Pilós que és el pare de la pàtria catalana, el pare de la nació catalana, de Guifré el Pilós. Però això es diu, s'escriu en el segle XII, i després es manté al llarg de totes les dinasties catalanes, però realment va ser ell el pare, el fundador és a dir, es diu, i també en part perquè se'l considera el primer comte hereditari del casal de Barcelona, perquè tot estava enfocat, quan es va escriure això, tot estava enfocat en el casal de Barcelona, en el comtat de Barcelona, en els comtes de Barcelona, i la importància que aquests tenien per damunt dels altres comtats catalans. Però una persona que sabem que va sobresortir molt en l'època, molt més que Guifré el Pilós, va ser el seu pare Sunifred, que també era comte de l'Urgell i de Barcelona. A més, també de comte de la Cerdanya i comte pràcticament de tot allò que varen ser els territoris catalans, tant del Principat de Catalunya com de la Septimània. Aquest va ser que va actuar com si fos un duc de la Septimània. Doncs aquest Guifré Sunifred, el pare de Guifré el Pilós, va ser un personatge molt més important. I el seu fill, que també es deia com el pare Sunifred, es va fer càrrec d'aquest món levític després de la mort d'ell, i aquí el trobem gairebé 20 anys després de la mort de Sunifred el Magnífic, del comte d'Urgell i de Barcelona i d'altres comtats catalans, i el seu fill Sunifred, que portava el nom del seu pare, germà de Guifré el Pilós, de Miró el Vell, es va fer càrrec també, com el Sunifred II de Besalú, també amb els mateixos noms, Sunifred II a mitjans del segle X, i Sunifred, el que va ser abat d'Arles, del monestir d'Arles, aquest a mitjans del segle IX. Apareix com també una gran figura destacar en aquest any 865, juntament també amb el personatge potser més important de tots ells, que va ser comte i bisbe, en aquest cas d'Elna, i comte de Cerdanya, que va ser Salomó. Salomó és un gran personatge, i juntament amb Sunifred el Magnífic formava un tàndem que podríem veure en ells els fundadors perfectament del que va ser la dinastia comtal catalana, en totes les seves branques i escampada en tot el territori català, i en tots els comtats, com el pare fundador de tots, Sunifred
el magnífic, diríem, i al costat d'un altre que també va ser comte i bisbe, en aquest cas comte de la Cerdanya, que era el comtat més important, el més ric, el més important també amb densitat, juntament doncs amb el Conflent, i aquest va ser el comte i bisbe Salomó, que podríem veure com el fundador, també juntament amb el comte, amb l'altre estament més laic, doncs Salomó, que va ser el fundador pròpiament també del món levític, dels levites. I d'això anirem parlant. Què passava doncs a l'any 893? Per què fins a l'any 893? Bé, l'any 893 és l'any on apareix el document més antic que parla on apareix el terme levita. O sigui que si anem a les fonts documentals, el document més antic que almenys jo en tinc constància i on trobem escrit la paraula levita i per tant que ja s'aplicava és l'any 893 i no apareix així isoladament, sinó que apareix amb una llista de noms i per tant que s'aplica a més d'una persona. Això era l'any 893. I podem deduir, podem entendre que el terme levita es va començar a aplicar precisament a partir d'aquest any, de l'any 893, potser una mica abans. Però que s'apliqués en aquest any no vol dir que els levites aparegueren o van aparèixer precisament a l'any 893. Aparegué la terminologia, així se'ls anomenava, però els levites ja existien amb anterioritat. I això ho sabem perquè aquests mateixos levites que a partir del 893 se'ls anomena levites i per la perspectiva històrica que tenim, documental també, que ja hem vist, per exemple, en el segle X, doncs, de la successió de la història d'aquestes famílies que eren sacerdots i que els seus fills també eren sacerdots o que eren jutges i els seus fills també ho eren. En fi, estudiant i analitzant les genealogies d'aquestes famílies levítiques, ens adonem doncs, de que els levites ja existien abans de que fossin anomenats levites, abans, per tant, de l'any 893. I apareixien aquests mateixos individus anomenats judicum. La majoria d'ells eren judicum. Apareixen amb aquest terme judices, però que en aquest cas apareix escrit com a judicum. I, per tant, s'entén que els levites, abans d'anomenar-se levites, se'ls anomenava judicum o se'ls anomenava jutges. I per tant que els levites eren jutges, al costat sempre dels comtes. I tenien un paper no només de lleis, de jutjar, sinó que tenien, i per tant, d'intervenir i de decidir en litigis i que n'existien i molts entre els francs, sinó que tenien característiques militars, eren militars i també eren sacerdots. Molts d'ells, no tots, però alguns d'ells eren sacerdots, altres eren preveres, amb distincions, doncs, que també cal fer, però vull dir que eren personatges que pertanyien tant al món eclesiàstic com al món laic, en un temps i més dintre del món carolingi, on aquesta distinció pràcticament no existia. Per tant, eren persones de gran rellevància social, no només eclesial, sinó social, i els veiem sempre al costat del poder màxim d'un comtat com era un comte. O en aquest cas, els comtes diferents que existien aquí. I això ho trobem precisament, no només ens fixem en aquest any 893 com l'any primer on apareix
on ens consta documentat el nom de levita, el primer document on es parla dels levites l'any 893, i que abans d'anomenar-se levites aquests s'anomenaven Judicum. Si no, ens fixem també en el lloc, com va aparèixer aquest document, per què aquest document l'any 893 i en quin lloc, on fa referència aquest document. Aquest document fa referència a Bàscara. I de Bàscara se'ns diu precisament un dels documents més antics que tenim en territori català, que fa referència a la presència carolíngia en territori català, és un document precisament que fa referència a Bàscara i que és de l'any 817, a principis, per tant, del segle IX. I això ja és dir molt. I en aquest document, a Bàscara, a la vila, al territori, els alous que estaven en aquells moments en qüestió i que tractava aquest document de l'any 817, doncs de Bàscara se l'anomena Territorio Visuldense. És a dir, que era un territori que pertanyia al que podríem anomenar aleshores el Pagus de Besalú. El Pagus de Besalú. I per tant ja veiem que en el segle IX la concentració levítica i l'activitat levítica és sobretot en el comtat de Besalú, i veiem també doncs, com d'una manera una explicació, una justificació d'aquesta concentració la trobem ja a principis del segle IX, doncs també en territori del que després va ser el comtat de Besalú. Per tant, en aquell territori sembla ser que hi ha una justificació històrica de per què allà no varen néixer, però sí que es va desenvolupar, i molt importantment en aquests segles que estem veient, doncs la presència i l'activitat levítica, tant en el comtat del Conflent com en el comtat de Besalú. I això té a veure perquè a Bàscara, l'any 817, en aquest document en territori de Besalú, on apareixen, en aquest document apareix precisament el bisbe de Narbona, que aleshores era bisbe, que era Nifridus. I aquest Nifridus va ser el fundador, abans de ser bisbe, va ser abat, i va ser el fundador de la Grassa. I això és molt important, perquè la Grassa vindrà a ser el primer monestir levític, i on s'organitza tot el tema dels levites, que després tindrà incidència en territori que avui anomenem català, o en el que varen ser aleshores els comtats catalans, des del monestir de la Grassa, on probablement el mateix abat Nifridus i després bisbe i arquebisbe de Narbona era levita. I probablement hem d'entendre que un dels que ho va organitzar, tot aquest terme levític, va ser ell al costat també d'un gran personatge que haurem també d'estudiar i centrar-nos en ell, com va ser Esteve, que és precisament, no avanço res, però si més no, quedem-nos, que és molt més important que això que ara diré, però quedem-nos de momentet en què era el fundador del vescomtat de Narbona, o el més important del vescomtat de Narbona. Esteve i la seva família, els seus successors. Que veurem que aquest Esteve, doncs, va ser també, al meu entendre, i és una proposta que faig, va ser el fundador del vescomtat del Conflent. Això és la meva proposta que faig, és a dir, que la família vescomtal de Narbona va fundar el vescomtat del Conflent.
I certament, tant Elies com Sunifred, com Salomó, aquests personatges importants que trobem a mitjans del segle IX, relacionats amb el món levític, tenen relació, com veurem també més tard, amb aquests noms i aquests personatges que hem mencionat que apareixen en el monestir de la Grassa i que apareixen també en el vescomtat de Narbona. Bé, caldrà posar atenció, per tant, a l'any 893, ja que hem agrupat en un període de l'any 865 al 893, doncs, i de fet els hem agrupat perquè en aquest període és on es dona la major concentració documental coneguda que parla sobre el tema levític en el segle IX, doncs ens haurem de posar atenció a l'any 893 i preguntar-nos què és el que va passar en l'any 893 o si és que ha passat alguna cosa important. Si més no, en aquest 893 nosaltres considerem que va aparèixer per primera vegada el terme levita, encara que diem que els levites ja existien però amb un altre nom, com era el de Judicum. Caldrà fixar-se, per tant, en els personatges principals d'aquest període relacionats amb el món levític, relacionats amb els levites o jutges. Caldrà també tenir present que vers l'any 865, per tant a l'inici d'aquest període que mencionàvem, a principis d'aquest període queda clar doncs, que Sunifred, Salomó i Elies eren personatges molt importants dins del món levític, que a finals d'aquest període, l'any 893, un altre personatge molt important és Guifré, però Guifré el Pilós, i entorn de Guifré el Pilós, precisament quan apareix la paraula levita, és en temps de Guifré el Pilós. I per tant caldrà veure si Guifré el Pilós tenia alguna importància o alguna relació amb el món levític, que veurem que sí, que efectivament la tenia i molt important. I després ens adonarem potser d'aquesta mancança que ha fet la historiografia catalana en fixar-se en Guifré el Pilós única i exclusivament com el fundador d'una dinastia, de la dinastia dels comtes catalans, o més concretament del comtat de Barcelona. I això és una omissió, una mancança important, perquè juntament amb Guifré, juntament amb aquesta vessant, diríem, més de llinatge i de genealogia i de pare que se li ha volgut atribuir, de comtes catalans i per tant de la pàtria, de la nació catalana. Però més enllà d'això, que en el seu temps i en el seu moment probablement ell no era res d'això, comparat amb el seu pare, que era molt més important que ell, i que el seu pare potser sí que representava i aglutinava en aquell temps tot això que després es va dir del seu fill. Doncs una vessant també molt important que la historiografia ha omès és tot el que es va formar al voltant de Guifré el Pilós, que és tan o més important que la seva pròpia persona. Perquè al voltant de Guifré el Pilós cal dir que es va organitzar tot el tema dels levites, apareixent terminològicament aquesta paraula, que després, en el segle X, per tant, després de la mort de Guifré el Pilós, va ser molt important i va durar encara uns 200 anys més, 300 anys més. I que va marcar l'inici de la corona d'Aragó i, per tant, també de les estructures nacionals catalanes. El tema levític, que és un tema organitzat
al voltant també de la figura de Guifré el Pilós, també al voltant de la seva persona. Perquè Guifré el Pilós va ser un personatge important també dins del món levític. I de fet, estem parlant també de les persones que hi havia al voltant de Guifré el Pilós, que eren levites. Ens haurem de fixar, per tant, en Guifré el Pilós, a de finals d'aquest període, així doncs com Sonifret, Salomó, Elies, personatges de mitjans del segle X, del segle IX, doncs Guifré el Pilós és un personatge també important a fixar-se de finals d'aquest període que dèiem del segle IX i els altres de mitjans del segle IX. Potser. Però no només Guifré el Pilós, aquests personatges que hi havia al voltant de Guifré, pues un d'ells era Hermemirus. I jo també mantinc aquesta proposta que vaig fer, que Hermemir o Hermemirus era germà d'Unifred i també de Sala. I per tant que els personatges que van existir i que hi havia al voltant de la persona de Guifré el Pilós eren Hermemirus, Unifred i Sala. Si bé que Sala era aleshores molt petit. I per tant que pròpiament les persones que varen estar al voltant de Guifré el Pilós i que tenien relació, fins i tot potser com organitzadors, com a capdavanters del món levític, persones que varen sobresortir dins del món levític, eren sobretot Hermemirus i Unifred. I que tots tres eren fills, al meu entendre, de Guadamir, de Guadamirus. Per tant, també Guadamir era un personatge molt important, per tant, el pare d'ells era un personatge molt important al voltant també i als redors de Guifré el Pilós i també dels avantpassats de Guifré el Pilós. Per tant, ens haurem de fixar també en aquest Guadamirus, el pare d'ells. Com ens haurem de fixar també amb Leopardus, perquè Leopardus, el successor, l'avantpassat, diríem, de Bonfill de Falcs, aquest Leopardus apareix contínuament i constantment al costat del Sala i d'aquesta família i al costat dels comtes catalans. També apareix en aquesta època i, de fet, és un personatge molt important, d'una gran rellevància, tant o més, com dèiem, del mateix Sala. I això el veurem també al costat de Guifré el Pilós. Altres personatges importants d'aquesta època doncs, són Servus Dei, bisbe de Girona, i també Escluba, que Escluba ja n'hem parlat d'ell, l'autoproclamat bisbe del Pallars, que després va acabar sent protector de la filla de Guifré el Pilós en el monestir de Sant Joan de les Abadesses. Bé, aquí ens fixarem més en Servus Dei, que era el bisbe de Girona, com també de Godemar, un altre bisbe, que també el veurem i en parlarem, del qual ens queda el nom del castell de Godemare, o el castell de Godmar, que és a Callús, precisament. I això és també important, no? Per tant, així com de mitjans d'aquest segle X trobàvem tres personatges importants, a finals d'aquest període del segle X, el 893, apareixen també altres personatges importants que ens haurem de fixar. Així com haurem de fixar-nos també en uns llocs determinats. El primer potser és Elna. Elna, en el comtat d'Empúries i Rosselló, que era com a bisbat, i per tant els bisbes d'Elna d'aquest període, levites tots ells. I veurem també quina importància tenia, com també el monestir levític de Cuixà, perquè és precisament en aquesta època quan es funda el monestir de Cuixà. En aquest període on es concentra tot el tema també levític, en el segle IX.
o el monestir de Cuixà, aquí se li atribueix la fundació a Protaci, com abat primer, com el primer abat que hi va haver, però una mica com passa amb el monestir de Sant Benet de Bages, que també se li atribueix, per exemple, al monestir de Sant Benet de Bages se li atribueix la fundació a Sala Ricardis, marit i muller, que són una mateixa persona, per dir una mateixa família, el Sala, no? I a Cuixà doncs, també se li atribueix a Protaci. Però, tal com passa doncs, al monestir de Sant Benet del Bages, que jo també proposo i crec que el monestir pròpiament era una fundació no d'una sola família, no només del Sala, sinó del Sala Bonfill o Bonfill Sala. Del monestir de Cuixà caldrà també dir el mateix, que la fundació no només va ser de Protaci, sinó de Protaci i Hermemir, i Hermemirus, és a dir, el pare, precisament, el germà, precisament, del Sala, i també de l'Unifred. Hermemirus entenc que era el germà d'Unifred i de Sala, podria ser un oncle. Això és difícil, la genealogia, ja ho hem dit, determinar el grau de parentiu, però més aviat m'inclino a pensar que era el seu germà, i així doncs trobem, a més, amb una lògica també típica de les famílies levítiques, aquest Hermemirus va ser fundador del monestir de Cuixà. I juntament amb Hermemirus, hi havia Protaci, però varen fundar Cuixà l'any 879, dins aquest període que estem tractant, l'any 879, però hi havia 3 germans, Hermemirus, que funda el monestir de Cuixà, que més tard aspirarà com a sàcer a ser el bisbe de Girona, que serà destituït i acabarà sent vescomte i el fundador de la casa vescomtal d'Osona. I per tant també de la família dels Cardona, diríem de l'època antiga. Tot llinatge hi ha molts canvis al llarg dels segles, però vull dir, forma part d'aquesta genealogia. Fixem-nos, per tant, Hermemirus, fill de Guadamir, fill fundador de Cuixà, bisbe de Girona i després fundador del vescomtat d'Osona. Unifred, el seu germà, fundador, no era el fundador pròpiament, hi havia anteriorment també altres, però dels primers vescomtes i fundador, per tant podríem parlar de la família vescomtal del Confrent. Al costat, això en temps ja de Guiferer el Pilós. I tot això en temps de Guiferer el Pilós. I Sala, l'altre, el petit, que després es farà gran, com el seu germà gran i com els seus germans grans, com Hermemir i com Unifred, com els seus germans, seguirà la mateixa lògica, fundant el monestir també de Sant Benet del Bages, ja quan ja era gran. I tenint una família on hi haurà famílies que fundaran també cases o que estaran relacionades amb cases vescomtals i altres, sobretot, que seran bisbes, sobretot la del Confrent també, que va prenent el relleu el seu germà Unifred quan aquest va ser declarat embausia. Per tant, aquesta família i el seu pare, per tant, hauria de ser algun personatge molt important, aquest Guadamir, que ens hi fixarem. Aquesta família era una família també de levites i vinculats també en aquesta època a una gran figura que era Guiferer el Pilós i que després es van destacar sempre al costat de grans comtes i que es dedicaven, entre altres coses, juntament amb els Bonfill, i això és molt important, sempre estan vinculats també a la família Bonfill, els Bonfill, doncs, a fer créixer el seu patrimoni familiar i també l'expansió
de l'estament levític. Per tant, aquesta gent, tots tres ells, els trobem també vinculats, aquesta família, els trobem ja vinculats en aquest segle IX, doncs a finals del segle IX, doncs els trobem vinculats al monestir de Sant Joan de les Abadesses, a més també del monestir de Ripoll. Dos grans monestirs que no eren levítics, n'hi havia que eren levítics i altres que no eren levítics. Aquests dos no eren levítics, però un de monges, un femení i l'altre masculí, diríem, i que també trobem vinculades a aquestes famílies al costat també doncs, de Guifré el Pilós, que vindria a ser com el fundador d'aquests monestirs, com el fundador laic. Al costat, doncs, també de comtes importants com Guifré el Pilós, del seu germà Miró el Vell, així també com d'Esclua, aquell bisbe autoproclamat que després va ser destituït, així també com dels avantpassats dels Bonfills, aquí anomenats Leopardus, i també un gran altre personatge que n'hem dit poc, i que era molt important, i que era Dominicus. Aquest Dominicus precisament era net d'Esteve, que era levita i fundador del castell de Sant Esteve del vescomtat de Conflent. Aquest Dominicus, que és el mateix, al meu entendre, que aquell qui va vendre tota la serralada de Castelltallat amb el comte Borrell a mitjans del segle X i que estaven emparentats amb ell. Aquest Dominicus que descendia de l'antic comte Snargalí, un comte també molt important tant a la Cerdanya com a l'Urgell, com en els Pirineus, a la Ribagorça, els Pallars, els Pirineus més occidentals, i que va ser fundador del que serà després la Corona d'Aragó. I aquest Snargalí cal veure-ho perquè, segons com s'explica la història avui en dia, s'explica, a veure si estem d'acord o no, potser no estareu d'acord amb mi, lògicament, perquè això és tot molt matisable, com sempre, no? Però la història, tal com s'explica avui en dia, molt sovint és dir, goita, mira, i van, en aquella època, en aquesta època carolíngia, i més doncs, en aquest segle, el segle IX i anterior, que també se sap poc perquè no hi ha tantes fonts documentals, però bé, la interpretació que es fa és molt gran, i es diu simplement, bé, hi havia comtes, aquest comte es va barallar amb aquest altre, després el rei el va destituir, un va haver de fugir, es va escapar, un altre doncs el va matar, amb un altre doncs el va exiliar, un altre doncs el va posar en un monestir allà fins que es morís, no? I després va posar un altre comte que no tenia res a veure amb aquest, i jo crec que això no era ben bé així, pel que entenem pels documents. Per exemple, el cas d'Snargalí. El cas d'Snargalí, certament veiem que durant una època va ser comte d'un territori i després va deixar de ser-ho. I podríem dir que certament el rei carolingi, doncs, en aquest territori va posar un altre. Però, i això passa fins i tot en moments de confrontació bèl·lica i de lluites i de guerres, hi ha un comte, aquest comte era molt important i molt bo i tenia un gran prestigi, el que vulguis, i de cop i volta deixa de tenir-ho, i en el seu lloc hi posen un altre. Però si llavors mirem bé la documentació ens adonem que aquest que hi han posat molt sovint era de la mateixa òrbita, per exemple el de l'Unifred Folquet. L'Unifred Folquet va ser destituït, però en el seu lloc hi van posar un nebot d'aquest, que era fill d'en Sala. I va continuar, per tant,
el poder quedava dintre de la mateixa família, del mateix llinatge. I llavors el que passava amb aquestes famílies, que dèiem en altres vídeos anteriorment que tots estaven emparentats amb ells, això també és cert, i això també val per això que ho intento explicar. En el cas d'Aznar Galí, bé, Aznar Galí sí, va deixar de ser el comte d'un territori determinat, de la Cerdanya, però se'n va anar a un altre. I els seus fills? I les seves filles? Doncs aquestes es van vincular familiarment amb els nous comtes que hi havia en aquest territori. I així que trobem els descendents de la família Aznar Galí, els trobem dins també de la descendència dels comtes de Barcelona, per exemple, de Guifreu Pilós, i dels homes que aquest Guifreu Pilós tenia. I això és el que passa amb aquest Dominicus, que era una persona molt important, ja del temps del seu avi Aznar Galí, doncs que posseïa una bona part de Catalunya i sobretot de la Catalunya central, i quan doncs, el descendent de Guifreu Pilós, Borrell, el que serà Borrell II, el comte d'Urgell i de Barcelona, doncs adquireix l'administració d'aquest territori, es troba que la Catalunya central la posseeix un descendent d'Aznar Galí, que aleshores era també, la seva família també eren comtes d'Aragó. I què fa Borrell? Podia haver-li fet la guerra per prendre-li, però en comptes de fer això el que va fer és comprar-li, anar comprant els terrenys i el territori d'aquesta gent i incorporar-ho al Casal de Barcelona, incorporar-ho al comtat de Barcelona. I això és el que va fer amb la Serra de Castelltallat. Però la família dels descendents d'Aznar Galí continuaven presents en el territori i també en la família comtal. I per això, doncs, en temps de Guifreu Pilós, potser ens hauríem de fixar, pel que sabem pels documents, amb una tia seva, una tia, per tant, germana del seu pare, Sunifred, el Magnífic, una tia seva que era Domna Allone Amita Domno Vigifredo Comite. Allone o Ailó, tia del comte Guifreu el Pilós, doncs és una dona que ens haurem de fixar en ella, perquè en ella doncs, conflueixen, convergeixen l'herència dels Aznar Galí i també dels comtes d'Empúries, i que estarà molt present i serà molt important i influent en aquestes famílies descendents de Guifreu Pilós. I, per tant, en aquella constitució del que eren els comtats catalans. A través d'aquesta dona, una dona molt important, en vida del comte Guifreu Pilós. Però bé, Guifreu Pilós, clar, què passa? Que Guifreu Pilós, l'any 893, precisament aquest any que hem posat, on veiem la concentració, on acaba aquesta concentració en el segle IX documental sobre els levites i on apareix per primera vegada el terme levita, en l'any 893, és el mateix any en què es mor Miró el Vell, per tant el germà de Guifreu Pilós, el comte de Cerdanya, va morir precisament el 893, i en aquell mateix any el succeeix en el càrrec Guifreu Pilós, com a comte de Cerdanya, que ja ho era també de Barcelona. Els dos fills de Sunifred el Magnífic. I també podem dir que, clar, Guifreu Pilós va ser un personatge molt important per al món levític i per a aquests comtats on hi havia molta activitat levítica, com el de la Cerdanya, però què passa? Que pràcticament l'activitat levítica es va donar
sota l'època del seu germà Miró, i Miró, per tant, serà un gran personatge, Miró el Vell, com ho serà Miró el Jove, el seu fill. El fill de Guifré el Pilós portava el nom en honor del seu germà, del seu oncle. Va ser un personatge molt important. I molts levites portaran el nom de Mir o Miró. Arnau Mir de Tost, aquest Mir, vull dir, i tota aquesta, ja hem vist tota aquesta successió històrica i genealògica i familiar, levites, doncs, portaven aquest nom, Mir, Miró i Bonfill. Aquest és, i emparentats, doncs, amb ell. I el que passa que Guifré el Pilós només va viure 4 anys com a comte de la Cerdanya. I en aquests 4 anys va aparèixer el terme levita i va fer molta feina i es va envoltar dels seus homes que els hi eren fidels, que entre ells eren, doncs, el Sala, aquesta família que els hi va donar el poder del Conflent, del vescomtat del Conflent, com la família Bonfill també, però aquests ja eren una altra cosa. Es va ajudar d'ells, es va reforçar amb ells, però va durar 4 anys. I en aquests 4 anys potser sí que es va fixar, estaven en la reestructuració, reorganització o fundació, si voleu dir, del terme levita, si més no. Després ho veurem, no? Però va viure 4 anys, el 897 va morir. I amb això jo voldria fixar-me també, tot i aquests 4 anys, amb una imatge que s'ha fet famosa, que pertany al rotlle dinàstic de la corona d'Aragó de Martí l'Humà. Martí l'Humà va ser qui el va fer, i que es conserva a l'arxiu de Poblet, del monestir de Poblet, fet entre els anys 1396 i 1410. En aquest rotlle, doncs, hi ha una il·lustració que il·lustra, doncs, molt sovint la biografia de Guifré el Pilós. Està clar que aquesta imatge és una imatge molt posterior. Guifré el Pilós va morir el 897, estem parlant de l'època de l'any 893 nosaltres, i aquesta imatge és de l'any 1396. Doncs imagineu si van passar anys. Però el qui la va fer gairebé 500 anys després, el qui va dibuixar aquesta imatge, clar, a nosaltres ens ha arribat encara 500 anys més tard i aquesta imatge per nosaltres té un valor. Però ja tenia valor en aquella època. Tot i que aquest rotlle, doncs, de Martí l'Humà és molt important, té el seu propi context, la seva pròpia crítica interna, contextual, els seus estudis fets. Hi ha estudis molt importants, interessants, fets al respecte d'aquest pergamí, d'aquest rotlle, i on bàsicament, doncs, també amb dibuixos, van fent la genealogia de la corona d'Aragó i en concret del casal de Barcelona, del comtat de Barcelona. Posant aquí aquí posen ja, també agafant la tradició que ja va aparèixer en el segle XII, doncs posen com a fundador de la dinastia comtal catalana, posen a Guifré el Pilós, com el primer comte de Barcelona. I després, aquest Guifré el Pilós, tal com el dibuixen, tal com apareix en aquesta il·lustració, doncs apareix aguantant amb la seva mà dreta una espasa i amb la mà esquerra assenyalant, indicant aquesta espasa. Bé, això és molt important i voldria fer-ne menció, si més no que la gent s'hi fixés i també els experts, els entesos, es fixessin en això, si és que no s'han fixat, perquè l'espasa era l'arma dels levites. No era, per tant, qualsevol cosa quan s'il·lustra això. I, d'alguna manera, és com si Guifré estigués ensenyalant precisament els levites. Juntament amb ell, els levites són aquells que varen fundar el que després seria Catalunya. I tot el món levític. Per què diem que l'espasa és l'arma dels levites? Bé, ho sabem precisament gràcies també al testament d'un altre que es deia Guadamir, que era levita i que era el fill d'en Sala. I dels documents de Sant Benet del Baix. És en aquest document, en aquest testament,
doncs, deixa les seves armes, com a levita, i entre les seves armes doncs, es menciona la primera i la més important, l'espasa. I l'espasa, de fet, era tan important, que això també en el món levític, que no només s'ha de considerar com el distintiu del levita, sinó fins i tot era legendària, perquè moltes d'aquestes espases tenien nom. No només l'espasa del Cid Campeador, que ja tenia un nom propi, sinó l'espasa també de Sonifret, el pare de Guifré el Pilós. I això també és molt important i molt interessant. Tot això, doncs, en continuarem parlant d'aquí a una estona.